portem un projecte polític que és un projecte polític que prové de les lluites col·lectives, i és que la CUP no seríem ningú sense un moviment per l'habitatge fort, sense aquells que lluiten pels serveis públics, aquelles que cada dia arriben on no arriba l'administració pública. Al final el nostre projecte és un projecte col·lectiu i nosaltres escoltem a la gent, escoltem a la ciutadania per poder resoldre els problemes del dia a dia. No volem cadires, no volem sous, responem en realitat sempre al poder popular i posem les institucions al servei d'aquest poder popular. La CUP també som garantia de municipalisme, una política arrelada al territori i a la gent. Hem combatut la corrupció, ningú pot dubtar del nostre compromís insubornable contra la corrupció. El cas Mercuri, Innova, els sobresous de Catalunya Caixa. També hem lluitat per la municipalització dels serveis públics, contra Esmatza, l'empresa de la brossa a Sabadell, contra les centrals hidroelèctriques que encara controla Endesa als Pirineus, i aquí a Terrassa, amb una lluita conjuntament amb la taula de l'aigua per municipalitzar l'aigua a la nostra ciutat, perquè els interessos econòmics marxin dels nostres serveis públics. Hem treballat per garantir uns serveis públics 100% públics i de qualitat, uns serveis socials, una educació i una sanitat 100% pública, i per això, conjuntament amb tota la gent del territori, hem pogut tombar la llei Aragonès, una llei privatitzadora de la mà d'Esquerra Republicana i del senyor Aragonès. Nosaltres també som garantia de ruptura real. L'altre dia, justament fa 2 dies, vèiem com el Tribunal Constitucional tornava a anul·lar una llei amb un alt contingut social, una llei que era de mínims, que el que deia era que qualsevol persona que estigués sense casa, que qualsevol persona que estigués a punt d'un desnonament havia de tenir garantit un lloguer social. I el Tribunal Constitucional ha tornat a dir que això no és possible en el marc del règim del 78. I per tant, nosaltres seguim lluitant, però seguim lluitant per una ruptura real, perquè l'autodeterminació és precisament això, és garantir els drets del nostre poble. L'altre dia la senyora Colau deia que volia un tripartit. Amb quin tripartit podrem fer lleis socials si encara els jutges segueixen governant? Si els jutges volen governar, que es presentin a les eleccions. I el senyor Pedro Sánchez, el president del govern espanyol, que l'altre dia deia que teníem una dècada perduda per l'independentisme, li diem que la dècada perduda és els 50 anys de règim i de negociació de drets en el nostre nom. Nosaltres volem trencar amb aquesta ofensiva contra els drets civils, socials i polítics del nostre poble. Nosaltres som molt conscients també que aconseguir tots aquests drets demana determinació, demana que puguem lluitar fins a les últimes conseqüències, i això comporta repressió. Davant d'aquesta repressió nosaltres tenim clara quina és la nostra estratègia, precisament lluitar per aquells motius que ens han portat a patir repressió política, lluitar al costat dels moviments feministes, lluitar al costat del moviment per l'habitatge, lluitar com ho van fer els insubmisos, lluitar per l'antimilitarisme i també per la defensa del territori i sobretot, com a dret per aigües de tots els altres, per l'autodeterminació i la independència dels països catalans. Sabem que ens trobem en una campanya en un context absolutament excepcional, amb una crisi econòmica i social que ha accelerat la Covid-19. Davant d'aquesta situació necessitem un pla de xoc urgent, un pla de xoc que pugui fer front a aquesta situació, però que també entengui que hi ha gent que cada dia està patint per arribar a final de mes. També necessitem un programa de transformació social, perquè el que sí que sabem és que si les coses es mantenen tal i com estan, no tenim futur com a poble. I també necessitem que aquest país avanci nacionalment. I per això és molt important que l'independentisme recuperi la iniciativa. Nosaltres som l'alternativa, som l'única força política que podem fer avançar el país
social i nacionalment.